Hola a tothom! Com bé sabeu, acaba de sortir la resolució EDA F4161, la qual convoca el concurs d'oposició per a la funció pública docent, amb un total de 495 places i, en aquest vídeo, us comentarem els aspectes més rellevants a tenir en compte. Cal saber que el termini d'inscripció comença el 28 de novembre i finalitza el 30 de desembre de 2024, amb 2 dies inclosos. I aquesta oposició consta de dues proves. En primer lloc, es realitzarà la primera prova, que es divideix en prova A, que és la realització d'un supòsit pràctic de forma escrita en un màxim de 3 hores, i la prova B, que és el desenvolupament d'un tema en un màxim de 2 hores. Aquestes es realitzaran aproximadament al mes d'abril i són eliminatòries per accedir a la següent prova. Aquesta segona prova també es divideix en prova A, defensa d'una programació didàctica, i prova B, defensa d'una situació d'aprenentatge inclosa en la programació entregada. La defensa d'aquestes dues proves es realitzarà de forma oral en un màxim de 25 minuts, on posteriorment el tribunal disposarà de 10 minuts per debatre. Els que passeu aquest procés selectiu entrareu a la funció pública docent el dia 1 de setembre en període de pràctiques durant el curs 25-26. Molt d'ànim a tothom i segur que ho aconseguireu!